què li va dir el comissari Villarejo a vostè, per persona interposada o ell directament, en relació a l'operació Pujol i el procés? Diu, mira, nosaltres tenim instruccions del ministre de l'Interior, del senyor Fernández Díaz en aquella època, i nosaltres tenim instruccions de vigilar-vos i perquè m'explica, a més, l'informe de l'ODEF i tal, ese informe lo escribí jo, etc. M'ho explica. Em fa una mica d'exposició del seu poder. I llavors, un cop ell és poderós i jo sóc poqueta cosa, em diu, pero todo esto se podría arreglar si tu padre hace unas declaraciones claras y precisas contra el tema del proceso soberanista, porque todo esto es una locura, porque no os dais cuenta, tal. I jo li dic, escolti, però això, vull dir, el meu pare no té la capacitat de frenar cap procés independentista, ni crec que ho vulgui fer, però és que sobretot no té cap capacitat, perquè això és un procés que ja està engegat, això és un procés que ho demana el poble de Catalunya i que qui ho recull és el president Mas. Bien, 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 muy bien, tu sabràs, pum, adiós. Un any després em torna a muntar i ens tornem a veure, llavors en un hotel. I ja havia sortit el pantallasso famós de les Contes d'Andorra. I em ve a dir, yo ya te lo dije, y no me hiciste caso. ¿Val? M'explica a més les històries de les fundacions porque de Panamá y tal igual. Yo le digo, oye, mira, te estás metiendo en un lío porque esto no es verdad. I diu, oye, ve a dir, podem fer el que vulguem.